Aviam, lluny dels animals, una història molt, molt, molt humana és la que us proposa la companyia Heartbreak Hotel de l'Àlex Rigol aquests dies en aquesta nova sala del barri de Sants de Barcelona. Es diu Lluna Plena. És una obra que parla d'amor i que no deixa indiferents els qui l'han anat a veure. Lluïsa Castells i Pep Monner, benvinguts al Planta Baixa. Com esteu? Bona tarda. Bona tarda. Aviam, bé. Un amor de tota la vida. Això és gros. Sí, sí, però és gros perquè... està molt ben explicat. És una redempció, això. Sí, una persona que arriba a una certa edat i gràcies a la malaltia, que no diré, de la seva senyora, ell recupera tota la seva vida. I a partir d'aleshores comença un altre inici. Per cert, avui passa als Estats Units una cosa que la protagonista, que és ella, a Fujiko, explica. Parla... Explica-ho tu, explica-ho jo. Lluïsa. Sí, que aquest matí... Tu interpretes el paper de la protagonista. Sí. No podem fer massa spoilers, o sigui, d'explicar no, no, massa... La història és d'una parella, no?, d'un matrimoni que, del Japó, que s'ingressen en una residència de gent gran perquè la dona té Alzheimer. Llavors, doncs, el marit decideix això i van tots dos a viure allà. Llavors, hi ha un matí, que ells porten com 6 anys en allà ja, però hi ha un matí que ella es lleva, ella no coneix el fill ni el net, però aquell matí que es lleva no coneix el marit, no el coneix amb ell. I aquí comença la funció, no? I la història. I llavors, a partir d'aquí, doncs, bueno, no us explicarem res més, perquè és meravellós anar-te sorprenent de tot el que passa. Explica el de les cigales. Sí, no, i aquest matí jo estava escoltant la ràdio. Sí. Que no, estàs escoltant la ràdio i de cop han donat aquesta notícia, no?, de que als Estats Units hi han les cigales, que nosaltres en diem xitxarra, perquè també es pot dir en català xitxarra, sí, però seria cigala. Però diem xitxarra perquè no es confongui la cigala. No és grill, no és grill. Exacte, no és grill, perquè vam dir grill, però no és grill, és cigala. Llavors, clar, va haver-hi un dilema de diem cigala, però es diu tants cops a la funció que vam pensar que millor cigala amunt, cigala avall, vam dir posem xitxarra, que també es pot dir. I queda bona, bona decisió. I aquest matí hem escoltat aquesta notícia per la ràdio, que es veu que als Estats Units, que és el que dic, ho explico a l'obra, sobretot... que milers de milions de xitxarres o de cigales es posen a cantar totes juntes i bé, que es veu que és un espectacle impressionant i que inclús doncs, és una mica com terrorífic i tot. No? És, clar, parla al final d'un amor de llarga durada o de sentir-se estimat fins al final, no? Sí, bé, en general, perquè no podem parlar molt del que va, però en general jo diria que aquesta funció és un homenatge a la humanitat. És una història d'amor tan bonica, tan delicada, tan gran, amb paraules majúscules, o sigui que... que jo m'emociono, només de parlar. Va més enllà d'una història d'amor. M'emociono i em passa sempre. Sí, sí, sí. T'ho juro, en sèrio, em passa, em passa. I la funció té un punt trist, perquè la temàtica no és maca, però està tractat d'una manera que dona un punt d'esperança, que dona una oportunitat. En el marit li dona una oportunitat de poder... Surt reconfortat? Sí. Jo crec que sí. És una autora, la Kesha Misaki, que sobretot té molta llum i és optimista. És un cant a la humanitat. És a dir, ell explica la part meravellosa del ser humà. Ser uns sers humans que viuen en una situació tràgica. Però l'actitud és el contrari. L'actitud és bona, generosa, optimista... Però també traient les coses lletges del ser humà. Bueno, que també... Que surten, eh? I tant! Però, clar, però no, ho explica no d'una manera que, ostres, és aquí... Sempre hi ha la meravella és aquesta, sempre que explica la redempció, les coses dolentes, les explica d'una manera molt, molt, molt maca i que et dona una esperança, no? I això és bonic, sí. Molt bé. Aquí, tot això, a més, ho esteu fent en una sala que... Fantàstica. És una sala nova. Preciosa. Fantàstica, a més, feta per fer teatre, per fer que no sempre passa. Per fer-ho així. Hi ha teatres que s'han fet amb experts en acústica que no sé on els han contractat, sí, però que no... De teatre, de teatre micro. No en sabien. I aquí jo penso que l'Àlex Rigol ha fet una sala... Primer, que es programa amb textos de qualitat. Va començar amb l'home de teatre del Berger, del Benito, que va ser una cosa... Brutal. És una animalada i que està pensada justament perquè l'actor se sent i també l'espectador el senti, cosa que, per exemple, el nostre Teatre Nacional, diguéssim que va ser una cosa millorable a l'hora de fer-se.
i estar allà dins és un privilegi, perquè a més està tot ben estudiat, des de la proximitat que tens amb els espectadors fins als actors. I treballar-hi, treballar-hi. Sou quatre actors, juntament amb la Miranda Gas, la Lu Benito. I aquesta escenografia que veig, no?, aquest color sobre negre i la il·luminació que ha de ser allò... S'acura. Clau, no? Acuradíssima. Aquí hi ha mètode Rigola? Amb l'assaig, perquè vull dir, tot en aquesta sala, no? Mira, els dos és la primera vegada que hi treballem. Sí. Jo crec que n'hem après. Jo tinc 70 anys, i porto treballant tota la vida. He partit de zero, pràcticament. A veure, els conceptes ja hi eren, no? Al cap del temps, un, que em deia el Gil de Vietnam, un es treu de sobre tota l'hojarasca, vull dir, i va sintetitzant molt la seva feina. Però mai en el punt en què el Rigola exigeix. I ho exigeix amb un amor i amb un respecte enorme cap a l'actor. Et demana confiança, no?, que tu t'entreguis, i si tu t'entregues i confies, és molt fàcil. I el procés ha sigut molt fàcil. Molt fàcil. Què? Què? Ens ho passem molt bé. Es nota? Es nota o no? Sí, sí, veig que hi ha molta emoció. Ens ho passem molt bé. El text ajuda, el text ajuda moltíssim. Jo que no vaig llegir, ja he llegit dues novel·les més d'aquesta senyora i és absolutament... Si vols passar una bona estona i estàs deprimit o qual... Llegeixes aquesta senyora i, escolta, és fantàstic. Et llevaràs millor, saps? Però el treball que ens ha portat a fer l'Àlex ajuda moltíssim, això també. No, però això és una meravella, no? Vull dir, ganes de veure-la. Sí, exacte. Moltes ganes de veure-la. La sala per l'actor també és un regal, eh? Per l'actor és un regal. I pel públic, també, perquè, bueno, sobretot pel públic, en el sentit que veus els actors molt de prop. No hi ha una imposició de veu... No cal. Forçada, no? No cal, clar, no cal. Llavors et permet aquest tipus d'interpretació que ens fa fer el Rigola, l'Àlex, no? De molta veritat, molta veritat. A part l'acústica. L'acústica ajuda moltíssim. Aquesta acústica que hi ha allà, tal com parlem, en un teatre gran, es sentiria perfecte. Tu emets l'aire a córrer, ho saps. Però és que, a més, la situació, la distància amb el públic és meravellosa. O sigui, a mi cada vegada m'agrada més, ja últimament ho estic fent, tant el que vaig fer amb el Gil de Vietnam i el que vaig fer abans d'Esper, fer-ho en una sala petita és extraordinari, perquè descobreixes altres coses. El teatre despullat amb l'actor i la paraula. Un text, un actor i... És que la força, sense haver-me pujat mai a un escenari a interpretar un paper, no? Però parlar sense micro, en una sala de no sé quantes butaques, no?, enorme, a tenir 70 persones en una sala, ha de ser tan diferent la manera de sortir. I és interessant també l'evolució directorial que ha tingut el mateix Rigola, perquè si recordem l'etapa del Lliure, tot van ser muntatges molt grans, molt espectaculars, des del Titus Andrònic fins a... Vaja, tots tenim... Micros. Micros i tal. I jo crec que hi ha una evolució d'una persona que va directament al text. A l'essència. Jo en el teatre d'avui trobo faltar a vegades, especialment en el públic, ho haig de dir, espero que, per exemple, el Teatre Lliure millori en aquest sentit, i el Nacional també, textos, allò que tu deies, això és un text amb pes. Sí, sí, sí. Que surtis del teatre i diguis, no m'he anat a passar bé. Hi ha moltes obres, que són obres fantàstiques, i dius, ah, però he passat una bona estona, m'he divertit, he sortit... No, tu del teatre has de sortir estabornit. Perquè si no... No cal. No cal. No caldria. Però aquí surt estabornit, però bé. Sí, no, o estabornit, o fòric i tal. Però el que no pot ser és que entris igual. L'adjectiu és commocionat, seria, eh? I quan es fa... Remogut, renovat, esperançat, però a la vegada tocat. Una commoció, la que sigui, eh? Sensació d'autenticitat. Aquesta és la gràcia del teatre. Està molt bé. Ell diu una cosa que m'agradaria repetir aquí, per el que ha fet la sala. Vull construir el silenci. Vull que el silenci s'escolti. I per això va fer aquesta sala. Una acústica. I és veritat. Quan fas un silenci, sona. O sigui, hi ha una sensació densa d'aquell silenci. Cosa que no passa sovint. I també, perdona, és molt guai veure els nostres actors veterans encara a treballar. Jo avui vaig a veure Cadires, que és una obra monumental. Jo hi vaig, també. Amb la Montplans i l'Oriol Genís, que són dos bèsties, i són dos actors que parlen de la seva vida. És un text espectacular i que l'Albert Ribas ha dirigit brutalment. I és això, dues persones que parlen de la seva vida. I, hòstia, hi veus dues institucions, perquè tant la Mont com l'Oriol... I tant, i tant. I, hòstia...
quan veiem que els actors, els nostres actors veterans, encara, hòstia, estan donant canya, és una alegria, perquè està molt bé que els joves hi siguin, però també que els veterans... Sí, home. I tant, i tant. Sí, això... I esperem que per molt temps, tu. Sí, sí, sí. Quines jubiles. Això és el que ens cal. Moltíssimes gràcies i molta sort. Que vagi molt i molt bé.